Hola, avui us parlaré de la carbassa. La carbassa és una hortalissa que ve de Babilònia. Té moltes propietats nutritives i preventives que la fan molt interessant. La carbassa té una pell dura que permet ser de llarga conservació. A l'hivern és un producte més dolç que a l'estiu i hi ha diverses maneres de cuinar-la. Es pot fer bullida, al forn o en plan sopes o cremes, segons la textura que li donem, que és el que avui us explicaré. Farem la crema amb l'olla de pressió i li donarem la textura amb el got batidor de vidre. Els ingredients són carbassa, porro, ceba, patata, alls, llorer, oli, sal, vinagre, pebre negre, nou moscada i aigua per a la cocció. Ara, una vegada pelades i tallades les verdures, el que anem a fer és posar-les dintre de l'olla i iniciar la cocció. Amb aigua, sal, oli, el llorer i els alls. A continuació, les patates. Els porros i la carbassa. Ja està. I ara la posem al foc i courà 20 minuts a partir que comenci a pitar. Una vegada acabada la cocció, passem les verdures escorregudes al got de vidre. Seran ben escorregudes perquè primer ens interessa que tinguin una textura espessa. Després ja afegirem caldo per poder-la deixar una miqueta més líquida, d'acord? I seguidament engeguem. Busquem una textura espessa i si és massa espessa, afegirem caldo per trobar el punt exacte que ens agradi de textura. Una vegada hem aconseguit la textura que volem, ho corregirem posant sal, pebre negre, nou moscada, una mica d'oli, vinagre, i ara ho taparem i ho remenarem una miqueta perquè... I ara, una vegada emplatat, farem una presentació que consisteix a fer una emulsió de vinagre, un rajat d'oli, una mica de pa torrat i ara el caldo que ens ha sobrat de bullir les verdures l'hem colat i té els mateixos nutrients que la crema i el podem beure durant tot el dia.